38 treballadors de Radio Liberty afectats per l'expedient de regulació, indemnitzats per l'empresa i uns altres. Ara falta posar-se d'acord en la indemnització. La direcció de l'emissora americana ofereix 20 dies per any treballat. El comitè d'empresa demana 2 mesos per any. La direcció de Liberty de Pals va anunciar ahir al comitè d'empresa que vol prescindir de 54 dels 117 treballadors que té actualment al centre. A 16 treballadors se'ls ofereix la jubilació voluntària anticipada i a 38 l'acomiadament amb indemnitzacions. La llista de la direcció diu quins són els empleats que aniran al carrer. Gairebé tots ocupen llocs de treball de serveis auxiliars, personal del restaurant, de transports i de neteja. Ara el comitè d'empresa ha d'estudiar les indemnitzacions que els acomiadats poden obtenir i aquesta tarda reunirà amb advocats de la UGT. L'empresa té un important fons social i el conveni col·lectiu estableix les indemnitzacions en cas de tancament de l'empresa. Aquestes condicions, 2 mesos de sou per any treballat fins a un màxim de 36 mesos, són les que demanarà el comitè. La direcció de Radio Liberty presenta la reducció de plantilla com a única fórmula per ser més competitius i evitar el tancament. L'empresa ha ofert una indemnització de 20 dies de sou per any treballat a cada treballador acomiadat. Dels 117 treballadors, només 2 són americans, però al Baix Empordà la notícia no ha causat alarma. No crec que pugui influir massa perquè, a més, hem de considerar també que d'aquest personal que d'alguna manera es vol reduir, hem de considerar que un percentatge relativament important ha de ser gent gran, donada l'antiguitat que té l'empresa aquí a Pals. Per tant, a jubilacions anticipades i que el problema això el minimitza una mica. Aquest expedient de regulació de plantilla trenca el mite d'empresa fantàstica pels treballadors de Radio Liberty. Des que es va inaugurar l'any 1959, tothom, al Baix Empordà, sabia que treballar pels americans era molt favorable. Els treballadors de Radio Liberty no accepten les primeres condicions de la direcció per reduir la plantilla a la meitat. La direcció de l'emissora nord-americana de Pals vol acomiadar 38 persones mitjançant un expedient de regulació, cosa que no accepten els treballadors. També es jubilaran una quinzena anticipadament i alguns ja han acceptat l'oferta de l'empresa. El comitè d'empresa de Radio Liberty de Pals considera que no es pot presentar la reducció de plantilla com un expedient de regulació, ja que és un acomiadament improcedent. Per això no vol acceptar la indemnització de 25 dies de sou per any treballat fins a un màxim de 12 mesos. Aquest matí els treballadors parlaven de la situació mentre esperaven l'autobús que els porta a l'emissora de Pals. Dels 117 treballadors, l'empresa en vol acomiadar 38 i ha ofert jubilacions voluntàries anticipades a 15. Aquest és el cas de Pere Pagès, tècnic d'antenes, que als 63 anys i després d'haver-ne passat 33 a Radio Liberty ha acceptat l'oferta de la direcció. Pagès plegarà amb un bon record. Hem fet coses molt importants. La caiguda del sistema comunista ha provocat la recessió dels pressupostos de les emissores de propaganda anticomunista dels nord-americans. A la central de Radio Liberty i Radio Free Europe, a Múnich, ja han anat al carrer 700 dels 1.500 empleats que hi havia. Els treballadors de Pals, però, asseguren que als països de l'est d'Europa ara la informació els fa més falta que mai. Antonio Raigosa, d'origen cubà, ha estat treballador de Radio Liberty de Pals des de l'any 65 i ha dirigit l'emissora els últims 15 anys. Raigosa ha plegat del càrrec aquest mes perquè no li van acceptar les mesures que proposava per retallar despeses. L'exdirector de Radio Liberty, en l'entrevista concedida a TV3, justifica la necessitat que continuï l'emissora de propaganda capitalista. Radio Liberty no té la continuïtat assegurada. Els màxims responsables de l'emissora no han tingut mai clar si s'havia de rendibilitzar o tancar. Aquesta indefinició va portar a dimitir Antonio Raigosa, que feia 29 anys que hi treballava, els últims 15 com a director. Yo dimití francamente porque encontraba que se dudaban de los objetivos. Encontré que no había una línea clara para seguir. Es decir, hemos pasado varias veces desde considerarnos cerrados a considerarnos abiertos, a volvernos a considerar cerrados. Y claro, todo esto cuando es uno el que está aquí luchando directamente con los empleados, tratando con las autoridades, etcétera, realmente encontraba que me estaba afectando más de lo que nunca pensé que afectaba. Y claro, llega un momento que tienes que tomar una solución, una resolución, y esto es lo que hice. No sé si bien o mal, de momento no me arrepiento.
Raigosa és partidari que el remissor de Pals continuï obert i per això havia negociat un conveni amb l'estat espanyol per mantenir-lo encara que amb la meitat de treballadors. L'emissora nord-americana continua tenint la mateixa utilitat des del dia que va néixer. Personalmente creo que sí, todavía no se la labor y realmente así es como se entiende de forma generalizada. Nadie ha dicho nunca hasta ahora que la misión de Radio Liberty está cumplida, ni siquiera ha podido señalarse que se estima que va a estar cumplida en la próxima década, ni siquiera eso. Hay que estar al evento de lo que pase. Cualquier actividad humana puede de forma inconsciente, subconsciente, estar influida por unas ideas y puede llegar a dejar uno a perder una cierta objetividad. Pero Radio Free Europe, Radio Liberty tiene un código ético de emisión que es absolutamente inquebrantable. Que continuï aquest servei ara depèn de l'acceptació del pla de viabilitat que direcció i comitè d'empresa han elaborat. Un pla que preveu prescindir de 65 dels 116 treballadors i congelar els salaris. Radio Liberty no marxarà de la platja de Pals i continuarà amb la seva fita de dirigir les seves antenes d'informació cap a l'Europa de l'Est. Lluny de tancar-la i desmantellar-la, com el govern Clinton pretenia, l'emissora de Pals ampliarà de 2 més el nombre de canals de transmissió. Tot està pendent, segons fonts de la direcció de l'emissora, que el govern espanyol els concedeixi la llicència d'ampliació d'emissions. Radio Free Europe, Radio Liberty, continuarà les seves emissions des de la platja de Pals després que el Congrés i el Senat nord-americans han aprovat mantenir-la. Ara, la direcció està esperant obtenir el permís del govern espanyol per a la reestructuració de les emissions, que començaran a principis d'any. Des d'aquí es transmet ara 4 canals d'informació en diferents llengües que tenen com a destí els països de l'antic bloc comunista. A l'antena de Pals es volen incorporar 2 canals més de ràdio, entre ells La Voz d'Amèrica. Aquestes emissores s'incorporaran en un grup que ha de crear el govern dels Estats Units i que tindrà les sigles IBB, International Broadcasting Bureau. El Centre d'Emissions Internacionals de Pals dependrà a partir del moment de la creació, previst per abans que acabi el 95, de l'ambaixada nord-americana. La reducció pressupostària practicada pel govern Clinton ha fet baixar la dotació de $220 milions a $70 milions.